Vital. ¿Qué está pasando? ¡Ajo! Per si no sabies, van prendre el sol mentre el David cuida. Està bo. És molt gran. Sí, estàs pensant tot. Si no, tu has fet la Marta que t'ha anat a gravar un disc. O sigui, pensar en la producció d'una pel·lícula. És que pensar que el cuiner pugui tenir... El parasol és per el David. Perquè pugui cuidar molt. És genial. Butano!